molt bon vespre, sigueu benvingudes i benvinguts. La veritat és que em fa molt feliç ser en aquesta setena nit de la biologia perquè una de les coses meravelloses que té l'Institut d'Estudis Catalans és que quan ens relacionem unes seccions amb les altres es produeix la transferència de coneixements. Des de la Societat Catalana de Biologia s'entén aquesta nit com alguna cosa més que lliurar uns premis, perquè és una trobada de científics entre vosaltres per escoltar els uns als altres què és el que esteu fent. Un vespre del 1912 va néixer aquesta Societat Catalana de Biologia, el Laboratori Municipal de Barcelona, i la celebració que avui ens aplega s'estén en aquests 109 anys d'història que l'han convertit a la Societat Catalana de Biologia en la més nombrosa i activa presidenta de totes les filials de l'Institut d'Estudis Catalans i és un referent indiscutible per la cultura científica d'aquest país. Avui és una festa perquè la setena nit de la biologia no és un acte qualsevol, és un acte de celebració. És un acte de celebració destinat a la recerca, és un acte de celebració en què gaudirem de la companyia de tots aquests guardons, de tots aquests premis que la societat ha concedit. Té una activitat enorme, té uns plans de futur fantàstics i per tant no podem esperar més que grans fruits d'aquesta societat. Gràcies a tots per ser avui aquí, és un dia de celebració, és la nostra nit i ho hem de celebrar tots plegats. Aquest projecte el que pretén és que la Societat Catalana de Biologia en els propers 4 o 5 anys sigui un referent, si és possible, dintre dels mitjans de comunicació per tot allò que vol dir informació al voltant de les ciències biològiques. Passem a celebrar els premis que tots vosaltres guanyareu avui, que ja heu guanyat els finalistes, i espero que disfruteu de la nit com ho faré jo. Gràcies. Comencem el lliurament d'aquests premis. Vosaltres els coneixeu. Per l'entrega dels guardons, de tant en tant, us necessitarem per lliurar-los. Jo us aniré cridant, perquè, com sabeu i com ja els heu sentit, ens acompanya la senyora Teresa Cabré, la presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, en Marc Martí Renom, a qui coneixeu infinitament vosaltres més que jo, com a president de la Societat Catalana de Biologia, però també són aquí amb nosaltres la consellera Geis, consellera de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya, i la senyora Marta Clarí Pedrós, gerent de l'Àrea de Cultura, Educació, Ciència i Comunitat de l'Ajuntament de Barcelona. I finalment el comitè assessor ha decidit atorgar el premi SCB a una startup a Integra Therapeutics. En primer lloc, això, estem aquí, la Jèssica i jo, en Marc, en representació d'Integra, estem molt i molt agraïts a la societat per aquest premi, per aquest reconeixement. M'agradaria també tenir un record aquí per l'Àlex Caspa, que ens va deixar fa uns anys, que era el director de UPI Ventures, i realment va ser una de les primeres persones que realment va confiar en aquest projecte i realment ens va ajudar molt a donar els primers passos que han sigut molt, molt importants. Continuem amb el lliurament del premi CSSB a un treball de recerca de batxillerat a la Laia Fita Pla Giribert pel treball La comunitat de la Guineu a l'Alta Garrotxa i la seva evolució pel confinament provocat per la Covid-19. L'únic que voldria agrair a l'Institut de Palamós i donar-li l'importància de la col·laboració que li han donat i de l'esforç que fan aquests nanos amb una edat que és complicada, però realment s'hi entreguen. Finalment, el comitè assessor ha decidit atorgar el premi al jove investigador i investigadora a en Ferran Nadeu Prat. Bueno, la veritat és que no tenia res pensat. Tampoc m'ho vaig pensar gaire quan vaig canviar la tesi aquí. Sabia que el nivell a Catalunya, als Països Catalans, és molt alt. Així que la societat em reconegui la tesi amb aquest premi és més que un honor. Procedim al lliurament del Premi a la Divulgació a la Cristina Junyent Rodríguez i a la Cristina Los Santos Sistac.
el joc dels llibres infantils, tots som parents i tots som diferents. Tenim una Cristina que ens adreçarà unes paraules. Doncs m'ha passat com el d'abans, que no ho sabia, o sigui que no tenia gaire cosa preparada, però el que es pot dir és que moltes gràcies a la societat, primer per oferir els premis i després per haver triat el nostre treball, que hem fet amb moltíssima il·lusió. El comitè assessor ha decidit atorgar el premi SCB a un article científic al Cristian Canyestro García pel treball Cardiopharyngeal Deconstruction of Ancestral Tunicate Facility. No puc deixar de dir que l'important de tot això són les persones. És a dir, podem tenir molts recursos, podem tenir moltes tècniques, però si no hi ha persones que les fan endavant, això no té cap sentit. Finalment, arriba el moment de lliurar el premi a la trajectòria professional Leandre Cervera. I és un honor per la societat i per tot el país distingir avui el compromís i la tasca científica i docent de la doctora Roser González Duarte, catedràtica emèrita de genètica a la Universitat de Barcelona. Em sento honorada per rebre, diríem, un reconeixement probablement que mereix molta altra gent i que no el rebrà. Proposo, per tant, que s'ampliï el nombre de persones que puguin rebre aquest premi, perquè estar en el quadre d'honor és molt important, perquè la recerca és molt dura i es necessiten estímuls i reconeixement. Estimo la docència. M'ha agradat sempre. M'ha apassionat veure un alumne que el primer dia de curs no sap res i l'últim dia de curs et pot discutir coses que et fan pensar. Jo sí que crec que la intel·ligència té una base genètica. I tant que ho crec. I tant que ho crec. I també crec que aquesta intel·ligència, quan està acoplada a una intensitat i una motivació, pot arribar molt lluny. En nom de la institució on te treballo, doncs moltes gràcies per haver-nos convidat i per poder estar aquí a la nit de Biologia. I m'ha agradat especialment donar aquest premi, donat que la divulgació científica costa aquesta ciència i recerca de la que parlàvem a tota la ciutadania, perquè les matèries científiques no han de ser per uns pocs entesos, sinó que volem una ciència democràtica i a l'abast de tota la població. Per mi és un goig estar avui aquí, no només per doncs, acompanyar-vos en aquesta nit, per fer aquest reconeixement. Crec que hi ha una mancança a país molt gran. Ens fan falta donar importància i reconeixement a les dones científiques d'aquest país, perquè les nenes d'aquest país, si no coneixen la trajectòria de les dones científiques, és molt difícil que elles puguin també veure que poden ser científiques.